Bon dia, xiquets i xiquetes. No a les retallades en educació. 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 La defensa de l'educació pública de qualitat i en valencià no s'atura. Avui continuem la mobilització amb més determinació que mai, perquè les causes que ens van portar als carrers no s'han resolt i algunes encara s'han agreujat. Malgrat la dimissió de Mazón i el canvi de nom al capdavant de la Conselleria d'Educació, no ens convencen. La nova consellera és una continuïtat de les polítiques d'educació i el pitjor conseller de la història, Rovira, continua sent un focus de decisió des de la Conselleria d'Hisenda. Improvisació, infrafinançament, retallades i una absoluta manca de respecte cap a la comunitat educativa en bloc, cap als nostres drets. Aquestes polítiques han colpejat no només el professorat, sinó també el personal que sosté i fa possible el funcionament diari dels centres. I també les famílies s'han vist afectades per les negligents aportacions d'aquesta Conselleria d'Educació. La vaga de l'11 de desembre és, per tant, una resposta necessària i col·lectiva. Les nostres reivindicacions són ben clares. Demanem a la nostra consellera d'Educació la derogació immediata de la llei Rovira. Demanem a la consellera d'Educació que actuï amb responsabilitat i escolte el clam unànime dels centres i famílies. Cal derogar una llei que debilita el valencià com a llengua vehicular, desvertebra el sistema educatiu i genera desigualtats territorials. Necessitem una normativa que garantisca cohesió, equitat i estabilitat. Demanem ràtios més baixes i recursos suficients. Les aules massificades impedeixen una educació de qualitat. Reduir les ràtios és imprescindible per a garantir una educació de qualitat, inclusiva i atenta a les necessitats de l'alumnat i sempre acompanyada dels recursos necessaris. Menys burocràcia i millora de la salut laboral del professorat. La sobrecàrrega administrativa impedeix fer una docència plena. Cal reduir-la de manera immediata i garantir condicions de treball dignes i saludables.
infraestructures educatives dignes i recuperació dels pressupostos retallats. Hi ha centres que encara pateixen les conseqüències de la dana i que continuen sense solucions. Reclamem inversions urgents i un compromís pressupostari estable i suficient. El pla edificant ha de tornar a ser una realitat. Ens mereixem unes infraestructures dignes. Al profesorat. És imprescindible revertir retallades, reforçar plantilles i garantir estabilitat i reconeixement per al professorat. Demanem també dignitat, reconeixement i condicions laborals justes per al PAE i el PAS. Sense el personal d'atenció educativa, el PAE, i el personal d'administració i serveis, el PAS, no hi ha educació pública possible. Això ha de quedar ben clar. Les persones que formen part d'aquest col·lectiu també sostenen el funcionament dels centres, garanteixen l'atenció a l'alumnat, asseguren l'acompanyament educatiu i la qualitat del servei públic. Rebutgem una situació absolutament inadmissible. Hi ha treballadores que fa més de 2 mesos que substitueixen baixes i encara no han cobrat ni un euro. Això vulnera greument la seva dignitat laboral i és una mostra clara del menyspreu institucional que pateixen. Demanem també la prioritat al col·lectiu de filòlogues i filòlegs en l'ensenyament del valencià. Reivindiquem el paper essencial de les filòlogues i els filòlegs professionals altament qualificats que disposen de la formació lingüística, metodològica i cultural necessària per a garantir una docència rigorosa, sensible i profundament arrelada a la nostra llengua. Finalment, no podem tancar aquest manifest sense fer una crida directa a la nova consellera d'Educació, María del Carmen Ortiz Ferrer. Amb l'inici del seu mandat, la consellera comença amb un avís directe, una vaga general educativa. Té l'oportunitat de triar entre la negociació i el conflicte permanent. Li exigim la derogació de la llei Rovira. Una negociació real. Solucions immediates a la precarietat del professorat, del PAE i del PAS i de tots els col·lectius que formen part activa dels centres educatius. I li exigim també un compromís ferm amb l'educació pública, de qualitat i en valencià. Si no hi ha respostes clares i urgents, aquesta vaga no serà l'última. La comunitat educativa està preparada per a continuar i, si cal, per a iniciar una vaga indefinida fins a aconseguir els drets que mereixem. Per nosaltres, per l'alumnat, per la llengua, per la dignitat de totes les treballadores de l'educació. L'11 de desembre ho hem aturat tot. Defensem el futur. Visca l'educació pública i en valencià. Educació pública i de qualitat. No a les retallades en educació. No
dia. Xiquets i xiquetes,